i al fons del mar, saltant i corrent, em fanga la cara tot somrient. Ves pel món, fes amics nous, canta i pica fort, perquè aquí sóc feliç. Amb molts animals és on ves. Vinga, va, tots som-hi, formem part del somni. 1, 2, som-hi tots, avui riurem i aprendrem molt. Vinga, va, tots som-hi, formem part del somni. 1, 2, som-hi tots, avui riurem i aprendrem molt. Leo, el guardabosc. L'os malai. Hola a tothom, em dic Leo. Sóc aprenent de guardabosc. I ell és el meu gosset, Heroi. On ets? Què hi ha, Heroi? És una abella. Vigila, Heroi, no t'hi acostis gaire. L'abella recol·lecta nèctar de les flors. Ara sabràs per què. Les abelles recol·lecten el nèctar i tornen de seguida al seu rusc per fer mel. Què ha sigut això? És un os petit. Com hi ha arribat fins aquí? Sabeu què podem fer? Li faré una foto i l'enviaré a la meva germana, la Katie. Ella també és aprenenta de guardabosc. Estigues quiet, osset. Katie, que em sents? T'he enviat la foto d'un os que hem trobat al jardí. Hola, Leo! Ja l'he rebut, la foto. Quin os més bufó! En podries buscar més informació? Sí, i tant! Perfecte, vinc ara mateix. Heroi, queda't aquí i vigila el nostre amiguet. Torno de seguida. Veniu amb mi. Anem a la casa de l'arbre. Hola, Katie. N'has trobat alguna cosa? Ara mateix ho sabrem, Leo. L'ordinador està acabant de buscar. Aquest animal és un os malai. En alguns països se'l coneix com a os de la mel, perquè la mel els encanta. O sigui que volia agafar mel del rusc del jardí. I saps si té algun altre nom? En altres idiomes li diuen os del sol per la taca de color daurat que tenen al pit. Tots els ossos malais la tenen. Els ossos malais viuen a les selves tropicals del sud-est asiàtic i en altres parts de l'Àsia. I a part de mel, què més mengen els ossos malais? Els ossos malais també mengen plantes i animals petitons. Mengen insectes com ara abelles, tèrmits i formigues. També ocells petits i llangardaixos. Tenen unes urpes enormes que fan servir per obrir soques d'arbres i termiters. L'os malai que has trobat és molt petit. Normalment els ossets malais estan amb la mare fins als 3 o 4 anys. Caram! El que hem de fer ara és portar l'osset malai a la selva amb la seva mare. Veniu amb nosaltres! D'acord, molt bona idea, Leo. T'espero a baix. Vinga, va, tots som-hi! Formem part del somni! 1, 2, som-hi tots! Avui riurem i aprendrem molt! Vinga, va, tots som-hi! Formem part del somni! 1, 2, som-hi tots! Avui riurem i aprendrem molt! 1, 2, som-hi tots! Avui riurem i aprendrem molt! Guardabosc Rocky! Benvinguts a la selva, petits guardaboscos. Ah, veig que porteu un os malai. Exacte, Rocky. L'hem vingut a portar amb la seva mare. Molt ben fet, Leo. Però us aviso, nois, encara que els ossos malais siguin els ossos més petits, són coneguts per ser molt agressius. Heu estat de sort de trobar-ne un de petit. Doncs quan trobem la seva mare mantindrem les distàncies. De dia, els ossos malais a vegades descansen o dormen als arbres. Encara que siguin animals molt forts, també tenen depredadors, com els tigres i els lleopards.
Però el depredador principal de l'ós malai és l'home, que el caça per la pell i la carn, o per tenir-lo com a mascota. Sort, petits guardaboscos! Moltes gràcies, Rocky! A veure què hi ha aquí... Allà hi ha selva i cabanes. I en aquest costat hi ha selva i només arbres. A on creieu que hem d'anar? Aquí hi ha selva i cabanes. Vol dir que hi ha humans. I aquí hi ha selva i només arbres. A on anem, doncs? Aquí? Exacte! Hem d'anar a un tros de selva on només hi hagi arbres, perquè la gent que viu a les cabanes podria fer mal a l'osset malai. Som-hi! Què us passa, macos? Per què us pareu? Sembla que no vulguin anar en aquesta direcció, Leo. Per trobar la mare de l'osset malai hem de seguir cap aquí. En marxa! Ah! Què és aquesta pudor? Ex! Ostres, quina pudor! Què hi ha, heroi? Una flor? Em sembla que la pudor ve de la flor. Aquesta flor es diu raflèsia. Diu que és una de les flors més grosses que hi ha al món. I per què hi ha tantes mosques? La raflèsia desprèn aquesta pudor tan forta per atraure mosques que escampin el seu pol·len. El pol·len són uns granets molt petitons que produeixen les flors perquè neixin més plantes. Sí, és molt interessant, Katie. Però marxem ràpid d'aquí. Au, va, corre! L'os malai i l'heroi ens avisaven. Tots dos tenen un olfacte més fi que el nostre. Ah, caram! Encara fa una pudor horrible aquí! Ostres, no! Mira quantes raflèsies hi ha! Seguim-los a ells! Amb el seu olfacte ens ajudaran a sortir d'aquí. Uf, ho hem aconseguit. Aquí ja no hi ha raflèsies. Però què hem de buscar ara? Hola, petits guardaboscos! Hola, Rocky! Per poder trobar la mare de l'osset malai, entre els arbres heu de mirar. Tornar a casa no s'hi val, ni tampoc dinar. Entre els arbres heu de mirar. És clar, tornar a casa no s'hi val, ni tampoc dinar. Entre els arbres hem de mirar! Gràcies, guardabosc Rocky. Escolta, heroi, per trobar la mare de l'osset hauràs de mirar i remirar entre els arbres. Bona sort! Molt bé, heroi. Surten uns quants punts al radar. Un podria ser la mare de l'osset malai. Allò és la mare de l'osset malai? No, són serps. Mira cap a una altra banda. Veieu què és allò d'allà? Correcte! Ho veieu? És un grup d'ocells. Va, continuem. Veieu què és allò? Sí, és un os malai. I fins i tot podria ser la seva mare. Molt bé, heroi, ja venim. Nosaltres ens quedem aquí, osset. Ves-hi tot solet. Ho hem aconseguit! Hem trobat la mare de l'osset malai! Ho hem fet tots molt bé! Visca! Hem trobat un osset malai al nostre jardí. Avui hem après que els ossos malais són els ossos més petits que hi ha, però també poden ser molt perillosos. L'osset malai necessitava la seva mare i hem anat a la selva i l'hem deixat a casa. Molt bé, canalla. Ho heu aconseguit. Sou uns guardaboscos increïbles.
Missió complida!